agafar el tren que teòricament ens porta a Brussel·les, a Brussel·les. Hem agafat el tren perquè ha sonat pipipi a les portes i ens hem pujat en el primer tren. No, que sí que era, perquè allà posava no sé què midi, que és al costat del nostre restaurant, del nostre hostel, allà. I hem pujat corrent, tothom ha anat a agafar el bus menys nosaltres. No sabem per què, però és igual, hem pagat una mica més? Segurament sí. I no passa res. I demà tenim, ho hem fet bé, hem començat per un free tour. Al matí som pobres ja. Hem esmorzat, però no voler pagar el bufet del hostel, que valia 6 euros, era 6 o 7? No sé, però... Hem pagat quasi 7, que estem a la Gran Plaça i està ple de penya, de paraigües dels free tour. Estem fent el free tour i està ple de penya i a més ara ja estem anant cap al Mannequin Pis, que està allà on hi ha aquell mogollon de gent. El guia ens ha portat fins a l'església du Sablon, crec que es pronuncia, que és una església gòtica. Bastant xulo. Hem acabat el free tour. Ja anem a veure les estàtues dels pixanis que ens falten i anem cap a una altra zona. Yeah! Estem a les galeries no sé què, no me'n recordo com es diu, però ens hem trobat per casualitat. I bueno, les estem travessant perquè per aquí a prop hi ha la nena que pixa, que ara no me'n recordo com es diu, crec que es deia Mannequin Pis o alguna cosa així. L'hem trobat i es veu que l'hem trobat en la porta oberta, que només té la reixa posada. Hem trobat el gos! De fet, és el més gran dels 3 que hi ha. Aquí en una paret hi havia tots els idiomes que no em representen, que posava Parlament Europeu. Oh, però el meu no hi era, per tant, que els donin pel cul. Hem arribat a una de les portes de l'antiga muralla de la ciutat, que crec que és l'única que hi ha de peu, que sembla com un mini castellet. Estem a l'estació sud de Brussel·les, que és la que hi havia a prop del nostre hostel, perquè anem a Gant. I res, és mitja horeta de trajecte fins allà. I hem agafat un bitllet que... el weekend ticket. Que a més, com que és dilluns és festiu, doncs també val. Que és com la meitat de preu. I el pots fer servir, o sigui, 2 dies. Anada i tornada a un lloc, 2 dies. I com que en veritat anem a Bruixes, però podem parar a mig camí a Gant, doncs és fantàstic. Acabem de pujar a la torre.
És una audioguia que és molt rara, divertida i rara. A més, el senyor té com un accent molt divertit, molt, no sé com descriure-ho. Bueno, confirmem que el senyor de l'audioguia té com la seva ironia i les seves gracietes. Visita del castell feta, on hem entrat, que teníem l'entrada, que la gent com anticipada, però és que mireu ara la puta cua que hi ha. I ens ha passat el mateix al sortir de la torre. Hem pujat, no hi havia gens de cua i al sortir hi havia una cua. No sé quina església és, ja us ho diré, però és super alta. Hem arribat a casa. Cred că aici noi ne-am dat jos. Aici suntem acasă. Abans hem pujat aquí dalt. Com es diu? Belfort? No, segur que no. Bel no sé què. Ara sortim d'aquella església d'allà al final. Hem arribat a Bruges. I llavors hem sortit de per sopar i veure la ciutat de nit i demà la veurem de dia. I ara s'està guai perquè no hi ha molta gent. A veure la diferència amb demà. Ahí com vam arribar, això estava a reventar, que no podíem quasi ni passar el pont amb les motxilles de la gent que hi havia fent fotos. I ara al matí, mira, la gent va venir així en comptagotes, però encara no hi ha excursions, ni gent que ha vingut de Brussel·les ni d'altres llocs. I prou bé. Vam intentar venir la nit, però estava tancat en aquesta zona, llavors no vam poder venir. Ens han dit que el pont aquest, el pont Bonifaci, no és tan vell, sinó que és de 1910, però que el van construir amb antigues làpides que hi havia per algun lloc. Aquí el coet camuflat amb totxana. Jo tinc la teoria que això és un coet, perquè no té res a veure amb l'església. L'església és com gòtica i això és com molt mastodonte. Estem fent el fritur. El dia següent d'arribar a Bruges. I ens han posat en una xocolateria. Aquesta és de romaní amb sal, no? I llavors he agafat un també de xocolata negra. Primer provaré el de xocolata negra. Aquí estan, a baix, la més romànica i a dalt la que és més gòtica. No sé si és gòtica del tot, però aquí dintre estan. Aquestes vidrieres són de la de dalt. Hem entrat a dues esglésies que hi ha a la plaça de l'Ajuntament. Una està a baix, que és rotllo cripta, és romànica, més de pedra. I està dalt d'aquesta, amb els dos de fusta, superpintada, les columnes també. Això és una sala de l'Ajuntament de Bruges i crec que la paret aquella del fons deu donar amb l'església que acabem de veure, perquè el sostre també és de fusta, així daurat, i les vidrieres donen al més menjar a la mateixa alçada. El panorama. Estàvem a l'andana de les primeres. Jo no estem assegudes. Això no funciona així, Jo he pagat uns diners, els mateixos diners que la gent,
tiradors que hi ha. Xin-xin! Aviam, com va aquest escape room? És que no entenc com funciona això. O sigui... Ni passat de mà. Crec que només es gira si està dintre. Sí, ara ho he entès. Si ho treus, no. O sigui, sí, aquí sí, però això no. Has de posar dintre... Bueno, que ens ho robaran tots, no passa res. No, perquè ara està fora i no pots posar-ho cap a dintre. Sí que pots. Avui, l'últim dia abans de marxar, hem decidit que farem la ruta del còmic o dels grafitis que tenen a street art per algunes parets de Brussel·les. Una puta merda. Està aquí el que jo volia veure, que no es veu ni l'Obèlix, quasi. I l'Astèrix, a veure si el trobeu, perquè jo no el veig. I l'Idèfix tampoc. L'Obèlix no sé perquè és gordo. Porto com 5 minuts esperant al carrer, perquè la Maria ha entrat a una xocolateria, aquí, però és que no hi havia ningú dintre. O sigui, no sé amb quina caixa sortirà, amb quina bossa plena de coses sortirà. Mira-la. Però no, no és tan gran. No sé què ha fet tanta estona aquí dins. Aquí hem d'entrar al pati interior de l'Ajuntament. Hem vist que estava obert, passàvem pel carrer de darrere i mira, hem entrat. Veieu aquí la torre i allà està la Gran Plaça.